estem de celebració, estem celebrant que fa un any que fem aquests vídeos estupendos per penjar a la web i que se li va córrer al Marcel que ja que fem el pallasso a la cuina tot el dia, doncs penjar-ho i organitzar-ho una mica i ja et posem uns quants, portem... 50, aproximadament, 50 vídeos en un any. I per celebrar-ho farem una altra iniciativa del Marcel, que és una esmorzada de morrofí. I ara explica-ho tot perquè jo ja... El dissabte 13 de març, a les 10 del matí, farem una esmorzada que prepararà el Paco de forquilla, super complet, super guai, amb pa, vino i postre, marca de la casa, per 12 euros. Paco, explica una miqueta. Sí, esteu convidats a vindre i pagant 12 euros farem una cassola de cigrons i els acompanyarem amb peus de porc farcits de bacallà i botifarra, d'espinacs, d'ous poché, de botifarra catalana, d'ous fregits si voleu, i llavors ens ho anirem muntant aquí a la cuina. Ho hem de fer una mica com si aniguéssim a casar, però després com a molt donarem una volta pel parc de la Ciutadella, i això serà, quin dia era? Dissabte 13. Molt divertit. Ho heu de mirar al blog del Morrofí i apuntar-vos. Molt bé, ja esteu?